Doncs que en Sant Pere és una lluita històrica d'aquí, de la població de Premià de Mar. Ens remuntem a una lluita que ve del 1992 aproximadament. Aquesta fàbrica va deixar de funcionar cap a mitjans del 85 i des de llavors ha estat immersa sempre en processos especulatius. En sé que van tancar, el poble es va començar a organitzar, van passar uns anys fins que ens vam donar compte de que aquesta fàbrica podria ser un dels eixos principals de, tant dels moviments socials com de la població en general de Premià de Mar. Ens vam enterar també mitjançant l'Ajuntament, que va posar uns banners al carrer, de que Núñez Navarro volia intentar començar a derruir la fàbrica. Llavors nosaltres vam començar a ajuntar-nos assembleàriament a una plaça de Premià de Mar i vam posar les opcions davant sobre la taula i vam decidir que l'ocupació era l'única manera de salvar aquest espai. Al principi tan sols entraven per parar la demolició d'aquesta fàbrica, no? Perquè Núñez i Navarro no pogués començar aquest procés especulatiu. Però les inquietuds de la gent de Premià de Mar, les inquietuds de la gent jove, i no tan jove, perquè és un moviment bastant intergeneracional, doncs van coure aquest centre social autogestionat que avui celebra el seu primer aniversari. Ens vam plantejar que aquest espai fos un lloc de diversitat cultural i on poguéssim encabir totes aquestes inquietuds que Premià té i on poguéssim fer com un tastet de totes aquestes coses que hem anat traslladant al poble des d'aquest centre social. Que en Sant Pere històricament ha sigut sempre un referent cultural de Premià de Mar. Tots aquests anys que us parlo, des del 85 fins a data d'avui, que en Sant Pere ha sigut seu de moltes entitats culturals de Premià de Mar i un dels centres logístics on es gestiona i on es cou la Festa Major de Premià.